Els botiguers del mercat de la Vall d'Hebron veuen com cada cop més se'ls aïlla dels barris del seu entorn. Primer, la ronda de dalt els va deixar per sota del nivell del carrer. Ara, amb la construcció del nou parc de bombers del nord, el carrer que connecta el mercat amb bona part del barri de la Teixonera podria quedar tancat. L'entrada de clients del mercat que entren per aquesta part d'aquí, ja no solament d'aquí del barri d'aquí baix, compta que molta gent que treballa a la residència entren per aquí sota i ens pugen a comprar aquí. Que si això ens ho tanquen tindrem que donar molta volta per arribar al mercat. I després, doncs que tots els veïns d'aquí baix, per sortir del barri, tenen que donar molta volta. Els veïns de la zona no estan tampoc gaire contents. Doncs per l'escala, mira, has de baixar a pujar malament, perquè amb el carro va molt malament, perquè arriba més aviat el carro carregat a baix que tu, o te tires amb el carro. Jo penso que això no ho devien de treure. Només faltaria ara, que ho tenien còmode per pujar al mercat i que teníem el pàrquing a la vora i totes les coses a punt, ara resulta que només fa falta que ens tanquin aquest carrer i tinguem d'anar a donar la volta per la Vall d'Hebron. És que és una cosa incomprensible. Volen tallar aquest carrer? No ho entenc. Per què han construït pisos? Llavors tota la gent aquesta que estan construint aquests pisos tindran d'anar a donar la volta cap a la Vall d'Hebron quan ho tenen, aquest accés el tenen millor. Trobo que és anar en contra del mercat. El tancament del carrer, però, és un problema més per un mercat que veu disminuir cada cop més les vendes i que observa amb esperança la construcció dels habitatges de les vores de la ronda. Algunes s'han tancat i algunes no es tanquen perquè, mira, perquè la gent té molta fe en aquest mercat, perquè està ben ubicat, està a la zona tocant la ronda i pot ser un mercat de futur. Almenys el que creiem tots d'aquí dins. Compteu que tots aquests solars, si no en un any o en diversos anys, suposo que s'anirà edificant, no? Sobretot a la Bòbila. Ja portem anys pensant que aquí es faran cases. I clar, la gent doncs espera això. Però arribarà un moment que, clar, si veuen que realment estem tancats per davant i per darrere, la gent deixarà les parades. I el mercat necessita que s'edifiqui aquí, perquè està avui, l'economia dels mercats està al zero, quasi. No m'entén? Que es paguen molts impostos i no rendeix, estan així, amb els braços que no hi ha. Actualment, al mercat de la Vall d'Hebron hi ha 8 parades tancades d'un total de 176 números. Els botiguers creuen que la solució és la introducció de nous productes i serveis. Entonces, si de parte de arriba de la Administración no consigue cambiar estas leyes para que aquí pueda haber de todo, entonces nuestro futuro es muy negro, muy negro, muy negro. La gente ya sabe cuando viene a comprar, el público en general viene a comprar, ya sabe, dijéramos, lo que hay en el mercado. Y como en el mercado ahora estamos limitados, porque estamos limitados, hay una gran oferta, dijéramos, por sectores de fruta, de carne, etcétera, pero falta toda esta clase de complementos para animar, dijéramos, lo que es la venta. De moment, els botiguers del mercat de la Vall d'Hebron estan a l'espera que se'ls confirmi el tancament d'un dels seus accessos. En aquest cas, els venedors podrien mobilitzar-se com ja van fer alguns anys enrere amb la construcció de la ronda.